A continuació, per respondre, té la paraula la consellera Laura Borràs. Això serà difícil avui. Moltes gràcies, president, consellera, diputats, amic Lluís Font, mestre. Agraeixo molt, la veritat, que avui se'm doni l'oportunitat de parlar d'aquesta situació de la cultura al país, ara que, com s'ha dit, afronto un canvi de rumb en la meva trajectòria de servei públic. Un canvi que assumeixo per sentit de la responsabilitat i per coherència amb la unitat que sempre he defensat i que m'allunyarà d'allò que em va decidir a substituir la meva vida acadèmica, almenys temporalment, per la gestió política, primer com a directora de l'Institució de les Lletres Catalanes i aquests últims 9 mesos com a consellera de Cultura d'aquest govern. Certament, molts podrien adduir que 9 mesos és un període massa breu de temps per poder desplegar en plenitud un programa de govern que vam voler que fos ambiciós. Només podia ser ambiciós perquè ambicionem la cultura, precisament com vostè ha dit, com una eina de capacitació individual i col·lectiva i, per tant, com allò que ens queda quan ja no queda res, allò que ens diferencia precisament de qualsevol altra forma de vida al planeta i, per tant, hi creiem fermament en aquesta dimensió transformadora i de retorn social també de la cultura. Per això havia de ser ambiciós el nostre programa i, efectivament, el vam presentar el dia 10 de juliol a la Comissió de Cultura d'aquest Parlament. I és veritat que 9 mesos són massa poc temps, però també és el temps, és curiós, és bonic, que permet que es desenvolupi la vida. És el temps que permet que un embaràs arribi a terme i, per tant, m'agafo a aquesta metàfora. Jo que més soc mare, que participo dels clàssics, que m'aveuro en la maièutica, que és aquest art de donar a llum, que és el que feien les antigues llevadores, hem treballat intensament al Departament de Cultura perquè la cultura és vida i, per tant, és bonic que hagin estat aquests 9 mesos per donar a llum un projecte de vida i de vida cultural. I me'n vaig amb la tranquil·litat de saber que qui em rellevi en el càrrec farà seves les línies estratègiques d'aquest govern i, per tant, el sector no haurà de patir canvis de timó imprevistos. És evident que cada conseller imprimeix un tarannà diferent a la seva gestió i que les institucions són les persones. Però més enllà de les persones, aquest govern governa i ho fa d'acord amb un pla de legislatura que trobarà continuïtat en la nova consellera de Cultura que el president decideixi nomenar. I 9 mesos és un temps breu, però han estat d'un gran treball, un treball intens al departament. He tingut el plaer de treballar colze a colze amb un magnífic equip de persones, algunes de les quals són presents avui a la sala, tant els directors i directores generals com el personal de la conselleria, que m'han permès desplegar aquesta obra de govern que em sembla important de poder posar en valor avui aquí en seu parlamentària. Avaluar aquest camí fet i situar-nos a les envistes dels reptes de futur que ens planteja la cultura al nostre país. M'hauran sentit dir moltes vegades que la cultura és allò que ningú no qüestiona, però que tampoc ningú prioritza. I, efectivament, costa de trobar qui no estigui d'acord d'entrada, que és important dir que tenim una societat lectora, amb sensibilitat envers la música, la pintura, les arts, que valori el patrimoni, que s'estimi les seves tradicions. Tot això tothom té clar que és important, que constitueix una de les columnes dels pilars de l'estat del benestar, però massa sovint oblidem que aquesta importància també s'ha de traduir en termes pressupostaris, és a dir, que la cultura ha de passar de ser important a ser prioritària. I quan presentava les línies estratègiques en matèria de cultura em fixava com a horitzó avançar cap a la recuperació dels nivells d'inversió de fa 15 anys. Això és el que em plantejava en aquell moment. I aquest govern treballa amb uns pressupostos prorrogats d'uns pressupostos prorrogats i, per tant, sí, me'n vaig amb la recança de no haver pogut avançar respecte de l'escenari que em vaig trobar tot just acabat de sortir del túnel del fatídic 155. Faig aquesta reflexió
perquè atès que l'aprovació dels pressupostos depèn d'aquest Parlament, i en el marc de la cultura he treballat, no hi és ara el vicepresident, però sap, us donarà fe també la consellera Capella, que he treballat incansablement per millorar els objectius del pressupost de cultura, crec que tots els que som en aquest Parlament ens hauríem de sentir interpel·lats a superar les diferències ideològiques que ens aboquen a una situació d'estancament pressupostari que naturalment és dolent per la cultura, però que és dolent pel país. Perquè quan no hi ha els recursos suficients, hi ha coses que es voldrien fer i que no es poden fer. Per això sempre vaig agrair, i he agraït molt, que la meva escola de gestió pública, si ho puc dir d'aquesta manera, hagi estat la Institució de les Lletres Catalanes, que en el moment que em vaig assumir la direcció havia vist reduïda a una tercera part el seu pressupost i a la meitat el seu equip de treballadors. I lluny de plegar-me de braços o de caure en el desànim davant de la constatació de la gran quantitat d'iniciatives que objectivament no podien dur-se a terme, vaig mirar de suplir la limitació pressupostària amb imaginació, amb esforços compartits, amb iniciatives que obtinguéssim els màxims resultats amb els mínims recursos i amb diàleg, amb molt diàleg, amb molta obertura de mires, amb l'assoliment de consensos i la suma d'institucions, de projectes i de persones. He mirat, per tant, d'aplicar també aquesta mateixa manera de fer al Departament de Cultura i fer allò que el president en més d'una ocasió ha dit posar l'ànima, o posar ànima, deia ell, en els projectes. Nosaltres hem posat ànima i hem posat l'ànima, fins i tot gosaria dir que ens hi hem deixat l'ànima a l'hora d'assolir el màxim d'objectius amb el mínim de pressupost. I fer el màxim amb el mínim vol dir dur a terme iniciatives com la que aquest matí responia a propòsit de la Mancomunitat Cultural, o treballar en l'àmbit de la llengua, per exemple, de la llengua catalana, assolint la xifra més alta de la història del programa de les parelles lingüístiques, ja hem superat les 130.000 parelles, però també desenvolupar i fomentar la llengua de signes catalanes, definint nivells de coneixement i creant línies específiques de subvenció per al seu foment, o impulsar també el coneixement i la divulgació i ús de l'occità, l'aranès a l'Aran, arreu del país, perquè és arreu del país on és oficial. Fer el màxim amb el mínim vol dir unir esforços entre administracions per convertir en una realitat tant el catàleg unificat per tot el sistema de lectura pública de Catalunya com un sistema de préstec interbibliotecari nacional i un catàleg únic de biblioteques que per poques setmanes no podré tenir el goig de presentar públicament. Però també unir esforços entre administracions i entre els departaments de la Generalitat. Vam presentar un document en el qual en aquest moment s'està treballant en 208 actuacions culturals transversals a la Generalitat. Fer el màxim amb el mínim vol dir haver aconseguit desenvolupar, per exemple, el decret de la figura de secció de l'Arxiu Nacional que permet vertebrar el territori a partir d'un arxiu nacional de capçalera, mantenint la independència jurídica dels arxius privats, però treballant en un únic sistema i mantenint els arxius al territori. Per tant, hem desplegat el Pla d'Arxius i de Gestió Documental de Catalunya. Aquesta era una prioritat del govern. Podem dir que ja hi ha, en aquest moment, finalitzada la primera fase de treball, 8 taules territorials, més de 300 professionals del sector. Apostem per aquesta cultura participativa i necessitem posar les orelles en el sector i recollir la seva experiència. Hi ha coses, però, que tampoc no es poden fer sense recursos per imaginació que s'hi posi. I hem intentat destinar els recursos que són necessaris dels minsos que tenim per vertebrar la xarxa d'equipaments culturals, museus i monuments arreu del territori. Podria donar moltes dades d'arreu del territori, de Lleida, Girona, els museus d'art, la xarxa de museus de les comarques de Tarragona i les Terres de l'Ebre, l'ampliació de l'Arxiu Nacional, de la Biblioteca de Catalunya, la manera com hem treballat des del compromís i la lleialtat amb la ciutat i amb el país a la recerca d'una solució que permeti que tant el MACBA com el CAP del Raval Nord obtinguin les ampliacions que els són necessàries per desenvolupar les seves respectives funcions i estem també a punt de completar el desplegament d'un projecte d'arrel republicana, com són el completar la xarxa d'arxius comarcals. La projecció internacional ha estat una altra de les línies de treball, la renovació al capdavant de l'Institut Ramon Llull, la reobertura de la seu del Llull a Londres amb un mallorquí al capdavant. Hem fet totes i tantes coses fent també activitat del govern que governa. Per exemple,
Hem atès en aquest Parlament 346 iniciatives parlamentàries. He respost 33 preguntes orals, 176 preguntes escrites i hem aprovat 14 resolucions. Però també 33 acords de govern. Cultura és el tercer departament en el rànquing del govern fent acords de govern i hem aprovat 4 decrets en matèria de cultura. Només això dona intensitat de la feina que hem fet. Però jo, com a parlamentària, a més de consellera, també he volgut ser aquí. He volgut escoltar-los, he volgut aprendre de vostès. Agraeixo també el to, el tarannà de les intervencions que m'han permès aprendre també d'aquesta vida parlamentària de la qual he après molt en aquests 9 mesos. Són fites de govern, hi ha moltes dades, en podem presentar moltes d'aquestes dades, però al costat de les dades hi ha les persones. La feina que hem fet al costat dels professionals, sent-hi, escoltant-los, recollint les seves iniciatives i fent-les acció política. Govern que governa per tots els ciutadans. Moltes gràcies. Gràcies, consellera. Gràcies.